I bé? No sé. La dreta sembla que m'omple més la mà. Però l'esquerra comença més amunt. I si sóc jo que tinc una mà més petita que l'altra? Haurem de començar a cobrar peatge en aquest banc, La dreta, És evident que tens la dreta més gran. Sempre l'has tinguda. George. Escolta, quan sortíeu junts, li vas arribar a tocar les tetes? Lolo, per favor, teníem 6 anys, no tenia aquestes tetes. O sigui que sí, no? Doncs l'imbècil del Marc ni se'n va adonar. Li vaig dir, creus que la meva teta dreta és massa gran? No és massa gran. Mai són massa grans. I ell? El molt fill de puta ja dormia. Roncava com una bèstia. No, que si la tenia gran. Bueno. Doncs hi podríem haver estat tota la nit, perquè endevinés què fer-ne. Quin inútil. I tu què vas fer? Fotre al camp. Odio dormir acompanyada, no puc. Així que vaig trucar un taxi i el vaig deixar allà sobant. Zoom. Fonda de pantalla. Però el cas és que no portava ni un duro a sobre perquè vaig haver de pagar el sopar de tots dos. Em posa a 100 quan una tia em convida. Et posa 100 qualsevol que et convida. Doncs a mi el Jan sempre em convida. Sobretot si a la seva dona a la ciutat. Però aleshores he de sopar sola. Tu què fas? Doncs anar-hi, no? Vull dir, si em convida, què hauria de fer? Però paga per 2. I per 4 si m'emporto els nens. La propera vegada t'acompanyo. Perquè no sóc sola, s'entén? Doncs el molt rat em va dir que no portava ni un duro a sobre. I vaig haver de pagar-ho jo tot. Sopar, copes, condons... Quin cabronàs, tio. Així que em vaig quedar sense un puto duro per pagar el merda de taxi que havia de pillar perquè el molt gilipolles viu a l'altra punta de la puta ciutat. Per si em vas trucar a les 4 de la matinada, disculpa, però hi ha persones que tenim la mala costum de dormir aquelles hores. És igual, mentre parlava amb tu vaig mirar-li la cartera a veure si portava algú de suelto. I que hi havia pedes? El molt fill de la gran puta portava més de 200 euros a sobre. I? Els vaig agafar. I què, que es foti? No el penso tornar a veure mai més. No m'agradava gens i a sobre ni tan sols em convida a sopar. Esborro el seu mòbil i punt. Un moment. Si no t'agradava... Però folles amb ell. Sense disfrutar ni res. I a sobre guanyes 200 euros... Menja el taxi. Això té un nom. Puta. I clar, després de sopar, el molt subnormal diu «Ai, no tinc diners». I té la santa barra d'ensenyar-me la cartera perquè vegi que està buida. Clar, si li havies agafat tu. I per què no li vas tornar en aquell moment? Sí, molt adequat. Ai, sí, perdona, és que ahir et vaig robar 200 euros per equivocació. Menja el taxi. Encara haguessis fotut 20 euros a la teva butxaca. Més 2 sopars. Bueno, el cas és que no sabia com tornar-li sense explicar el que havia passat. Vas tornar a follar amb ell? Què havia de fer? Però ara ja està, Es va quedar dormit, vaig ficar-li els diners a la cartera i vaig fotre al camp. I vas tornar a pagar el taxi. Però jo no l'hauré de tornar a veure mai més. O sí! Que vas pagar per follar? Te'n vas anar de putes? De puto. Hòstia puta, sóc subnormal. Jo només volia que em convidés a sopar. Però tu per què li tornes la pasta si no t'ho demana? Per què són normal? Ai... Lluís, ha sigut perfecte. Platja, sol, mojitos... O sense Come on. La Zeta. Però a veure, què veus tu per aquí al voltant que comenci per Z? La zorra de la Cris. És veritat, que es diu Guinea. Però on t'havies ficat? Estaven preocupats per tu. El calabós. Però què has fet? Tornar a quedar amb l'imbècil del Marc. Els meus collons que em convidava. Així que vam anar al restaurant més car que coneixia. I clar, quan va arribar el moment de pagar, jo vaig dir, no porto peles. I el molt gilipolles diu, jo tampoc. Pobret. Vam haver de fregar els plats de tot el restaurant. I clar, quan vam plegar era tard i volíem agafar un taxi. Que vas pagar tu. Ni parlar-ne. No pensava pagar res. Així que vam tornar caminant. Em va acompanyar fins a casa i després vam venir aquí a fer el porret de bona nit i una cosa a portar l'altra i bueno... Éreu vosaltres! Doncs jo vaig avisar els Mossos. Vaig gravar amb la càmera web. És que estava amb els fills del John i no volia que veiessin segons quines coses. És violent. Bueno, i no és violent que passi la nit amb la mà del seu pare? Us van multar, suposo. Diguem que no sóc gaire d'obeir a l'autoritat. Ben fet.
Ens van detenir. Només havíem de pagar una fiança, però no em va donar la puta gana de posar més pasta pel gilipolles aquell. I ell que no baixava del burro, que no portava pasta. Mira, a prendre per sac el mar dels collons, te n'oblides i punt. Però pels meus collons, que em convidarà a algú. Fet. Número del Marc esborrat. No el penso tornar a veure mai més. I els diners? Ahir va portar a casa una merda de pizzas margarita per no haver de pagar ni els putos ingredients. A casa teva vau tornar a... Però és l'última vegada. Ho juro. Ai! Bueno, parlant de coses serioses. Et queden diners per pagar-me els 10 euros de Maria la setmana passada? Ai, sí, perdona. Però vinga. Però si ahir vaig treure 20 euros abans de quedar amb el... Fill de la grandíssima puta!